Molt bé, molt bé. Ja estem aquí una altra vegada. Ostres, que interessant això que parlava, en veritat, que sí, de lideratge, de com canviar les coses. Doncs per canviar les coses anem a fer una cosa. Vaig a baixar una altra vegada i... Com et dius tu? Laura, un fort aplaudiment per la Laura, sisplau. Acompanya'm. Mira, Laura, ja veuràs que és molt senzill això i molt ràpid, Quina sort has tingut? Estava tothom, jo. Després ja sortiu, Vinga, Laura, puja cap aquí, campiona. Mira, et convertiràs en aquesta història en la nostra directora emocional. Has vist que t'hem donat un llistat ple d'emocions, d'acord? Doncs nosaltres farem una història. Però quan et mirem, tu ens diràs una emoció, la primera que et vingui, la dius la primera que vingui, i nosaltres la incorporarem com si formés part de la història. Anem a fer un exemple, ja veuràs que és molt senzill. Ostres, mamà, no t'esperava tant d'hora. Alegria. Ole, mama, has portat el tàper, passa. Molt bé, un fort aplaudiment, Molt bé, i mira, tu mateixa, digue'm una frase que et vingui, una cançó, el títol d'una cançó. Tu, sí, la que estaves mirant cap enrere, eres tu. Ajuda-la. O una frase, el primer que et vingui, va. Ho està consultant, Et ve o no? Alguna cosa que hagis vist de la ponència, alguna frase que dius, em quedo amb això, va. Si saltes, vives. Si saltes, vives, m'encanta, molt bé. Aquest és el títol per aquesta història, Si saltes, vive. Ho tenim i comencem en 3, 2, 1, impro. Bon dia, senyor conseller. Li vinc a proposar... Bueno, soc una persona arriscada que vol innovar. He sentit que això d'innovar pot obrir moltes portes i he pensat que hauríem de passar dels llibres directament. Bé, hem de mirar el pressupost. El pressupost és important perquè... Valentia. Ho poso jo la pasta. Mira, he anat fent un raconet, allò que no te n'adones, i mira, tinc tota la pasta aquí guardada. Vaja. Tot això per arriscar, per innovació. Les coses s'han de canviar, tu. Vaja, senyor conseller. Estava esperant algú que vingués a dir-m'ho. És que si no... Doncs jo mateixa, és que he estat mirant i a Andalusia ho fan molt barato. I llavors he pensat, fem-ho aquí. Què vol dir que ho fan barato? Que no costa molts diners, que això ens pot canviar la vida, perquè... Angústia. Ai, i si no ens la canvia? Ai, i si l'estic cagant, conseller? No. Haz el salto de la vida, el salto de la vida. Si saltes, vives, això ho sap tothom. Exacto, si saltas, vives. Això és el que volia dir jo, que si saltes, vives. Sí, hi ha un precipici. I si te mates, pues bueno, lo que havia. Però ens hem d'arriscar, hem de procurar que... Vostè s'imagina que tinguéssim tots els conceptes en una mateixa xarxa, que els poguéssim enviar a tots els alumnes, a tots els centres, des d'un sol punt, podent-los canviar al moment. Satisfacció. Ole, jo que idees que tengo. És que ho he pensat. Gent com vostè és la que falta en aquest país, m'entén? Hauria de ser jo la consellera. Sí. Doncs mira, li canvio el puesto. No, li canvio. No, perquè necessito unes vacances, així que... Pànic. Ostres, he d'anar amb la meva dona. No. Això no ho havia pensat, no, canviem una altra vegada. El primer que ha de fer és això, canviar tot, vale? Les coses s'han de canviar perquè siguin noves. Sí, i així estarem tots connectats d'una manera molt més senzilla, molt més econòmica i a més, com una visió de futur, m'entén? Hem de pensar en el futur per canviar el present. Exacte. Sap que a vegades amb el meu fill em passa que li veig la motxilla aquesta tan gran i dic, i no cabrà tot això en una aplicació? És que pesa menys. Seria molt més senzill. Alegria. Ai, que cosa que se m'ocorre! Bé. No seria molt més senzill? La motxilla fora, tot fora, i que portessin una tablet, només una tablet, i allà tot ficat. I si vol un cafè, a l'Starbucks. També. Fins aquí! Moltes gràcies! Molt bé! Vine cap aquí. Gràcies, guapetona. Baixa en compte. Un bon aplaudiment.
Gràcies! Look at the stars, look how they shine for you. And everything you do, yeah, they were all yellow. I came along, I wrote a song for you. And all the things you do, was called yellow. So then I took my turn. Oh, what a thing to have done. And it was all yellow. Com aneu, bé? Sí. Vale, gracias. Uno ahí, perfecto. ¿Cómo se nota que es la organización? Perfecto. Vale, a veure, fins ara hem tingut 3 ponències de 3 homes i l'única presència femenina he sigut jo. Sí, però com a ponent, explícame. Como patrocinadores, si pagas, hablas. Aleshores, no sé si us ha sorprès, és verdad, no sé si us ha sorprès que fins ara no hi havia dones parlant aquí. Si us ha cridat l'atenció, anem pel bon camí. Si no us ha cridat l'atenció i ho heu considerat normal, és aquí on tenim un problema. Us explicaré un conte, una cosa que m'ha passat aquesta setmana, i és que vaig anar a una conferència a l'Escola Industrial de Barcelona i allà, a l'edifici del Rellotge, que en diuen, que és un edifici molt antic i molt bonic, tenen una sala, així com glamurosa, i la conferència no era gaire interessant, i em vaig dedicar a mirar el sostre. I en el sostre hi havia noms de científics i inventors de l'últim segle i fins i tot anteriors que havien fet coses per la ciència i per la medicina. Teníem fins i tot Narcís Monturiol com a català, teníem Severo Ochoa com a espanyol i teníem gent com Newton. No? Hi havia, més o menys, al voltant de tot el d'allò, hi havia uns 30 noms i no hi havia ni una dona. Ni una. Ni que sigui per casualitat. Saps allò que dius, mira, una, no. S'ha de dir que les dones, històricament, hem sigut el 50% de la població mundial. És que ni que sigui per casualitat, alguna cosa hem fet, no? Però clar, tinguent en compte que històricament se'ns ha posat difícil perquè o se'ns ha cremat per ser bruixes, o se'ns ha dit que era el del sexe dèbil, o fins i tot havíem de demanar el permís al nostre pare o al nostre marit per sortir del país, no podien votar, no podien conduir, etc. Doncs clar, i fins i tot, a vegades en una mateixa família, quan tenien diners per enviar a un dels germans a la universitat, hi havia 2 germans, un noi i una noia, s'enviava a l'home perquè enviar-hi a la dona moltes vegades es considerava que era tirar els diners. No? Perquè si pots invertir en un home, per què has d'invertir en una dona? A veure, moltes dones, a més, han firmat les seves obres amb noms masculins. És el cas de Caterina Albert, Víctor Català, o fins i tot el matrimoni de la Nuit, que és un matrimoni de pintors francesos molt xulo del segle passat, que són el Robert i la Sònia de la Nuit. En Robert era un senyor que pintava i pintava perfectament, exposat a grans museus del món, el podeu trobar des del Louvre fins al Thyssen, o sigui, és un gran coneixedor, no? Un senyor que se'l coneix tothom. I la Sònia, tot i que ara per ara se la considera molt millor tècnicament que el seu marit, no tenia tanta repercussió mundial, la Sònia de la Nuit. Fins i tot els seus quadres, a mi personalment, em semblen molt més bonics. I ara mateix s'ha conegut que molts dels quadres de Robert de la Nuit els filmava, o sigui, els dibuixava Solia de la Nuit,
Perquè Sònia, per poder exposar a segons quins llocs, havia d'afirmar com a Robert, com el seu marit, per a poder-ho fer. Fins i tot hi ha hagut dones que històricament se les ha tractades com a transcriptores en lloc d'autores. Ningú es creia que allò ho pogués haver escrit una dona. No sé si coneixeu la història d'Ada Lovelace, que era la filla de Lord Byron. És la història que sempre s'explica, però per si no la coneixeu, jo us l'explico. A veure, es considera que Ada Lovelace va ser la primera programadora de la història. Ella era la filla de Lord Byron. I per què se la considera la primera programadora de la història? Perquè l'enginyer militar italià Luigi Menabrea va escriure un text en el que s'explicava o s'analitzava o es creava un concepte que es deia la màquina analítica, una màquina que a través d'operacions matemàtiques feies algunes coses. Ella va ser l'encarregada de traduir de l'italià a l'anglès aquest text, però hi va afegir un annex anomenat notes. Un nom com molt omnímil, no? Com notes al pie, notes. Aquestes notes, que en són 8, són 3 vegades més extenses que la pròpia obra. I aquestes notes es consideren la base de la informàtica moderna. És a dir, que una dona que va morir a Londres el 10 de desembre de 1815 a l'edat de 36 anys, molt abans que hi hagués el primer ordinador, se la considera la primera programadora de la història. Crec que no està malament. La següent ponent, tot i que només és una sola ponent, davant d'aquests altres 3 que hem tingut avui aquí, és una llavor. Una d'aquelles llavors que quan floreixen et deixen bocabadat. Una llavor que arribarà lluny. Una llavor que no serà una flor, que serà un arbre. I que serà un arbre que donarà fruits, que creixerà, que tindrà moments bons i tindrà moments dolents, com tots nosaltres aquí. Però és un arbre que se l'ha d'ajudar a créixer i a no posar-li les coses difícils, que no vol dir posar-li les coses fàcils. Si ho analitzeu, té tot el sentit del món, no posar les coses difícils a no posar-li les coses fàcils. Ella és una jove emprenedora amb ganes de fer coses i no sé si ella compta per els 3 ponents que hem tingut, per 5 o per una, però il·lusiona veure com dones joves tiren endavant, així que amb tots vosaltres us presento l'Elsa Rodríguez, que parlarà sobre les dones i l'STEM. I si jo us pregunto que em digueu almenys el nom d'un referent tecnològic femení, em sabríeu dir algun? Perquè jo crec que la majoria dels que esteu aquí no en sabria dir cap. Però no només vosaltres, sinó que la majoria de la societat tampoc em sabria dir cap. I si us dic que el precursor del Wi-Fi i del Bluetooth va ser una dona i no un home, us ho haguéssiu cregut? O que el primer programador de la història també va ser una dona i no un home, us ho haguéssiu cregut? Jo crec que la majoria de la societat ni s'ho hagués imaginat. Avui en dia tenim grans referents tecnològics en l'àmbit de la tecnologia, com poden ser Steve Jobs, Bill Gates, Mark Zuckerberg o bé Elon Musk. Tots aquests referents estan des dels més petits, però us heu donat compte que només són homes? No hi ha cap dona en l'àmbit tecnològic. Hem de donar importància a les dones. Hem de donar importància a les dones de les carreres STEM, perquè cada cop hi ha una més diferència entre les possibilitats d'ocupabilitat entre les dones i els homes, sobretot en aquest àmbit. Però no es dona cap solució a això, sinó que jo crec que no es dona solució pel fet que es creen aquests estereotips a la societat i es queden implantats. Perquè els pares, amb aquests estereotips, tampoc inculquen que les seves filles estudin enginyeria, ciència o matemàtiques. Cal eliminar aquests estereotips des que són ben petites, des de la base. Perquè segons Girls Who Code, el 74% de les noies que estan a la primària expressen almenys interès cap als àmbits STEM, és a dir, ciència, tecnologia, emprenedoria i matemàtiques. Però tan sols el 0,4% d'aquestes noies que estan al batxillerat acaben cursant una enginyeria com, per exemple, enginyeria informàtica. Jo crec que hem d'erradicar aquests estereotips.
Necessitem crear nous models i referents femenins per a aquestes futures generacions. Jo us volia ensenyar un vídeo que a mi realment em va impactar. This afternoon, we're going to draw people doing different jobs. And the first job we're going to draw is a firefighter. Have a think in your head what a firefighter looks like. We're doing a firefighter. What's your firefighter called? Mine's called Firefighter Gary. Firefighter Stan. Firefighter Simon. He's big and strong. He's got a big helmet on. That's brilliant, isn't it? Next, we're going to draw a surgeon. Have you thought of a name for your surgeon? Jim Bob. Jim Bob. He's a brain surgeon. I think he would wear a stethoscope. He gives you medicine. That's his ambulance. Okay, next, we're going to draw a fighter pilot. This is his jet plane. He rescues people. He likes to do stunts in the air and stuff. Okay, now who would like to meet these people for real? They're dressed up. My name's Tamsin and I'm a surgeon in the NHS. My name's Lauren and I'm a pilot in the Royal Air Force. My name's Lucy. I'm a firefighter in the London Fire Brigade. So who wants to know how to do an operation? Who's putting it on? I'll try my stethoscope. We put this in here. There you go. Now you're a proper fighter pilot. So into your ears. Can you hear that? Yeah. It's really good. It's much better, yeah, it's much better than the kids' one. Got him. Aquest vídeo és realment impactant, perquè no només mostra com és la societat avui en dia, sinó que mostra com serà la societat de les futures generacions. Com serà aquesta futura generació si no fem res al respecte. Perquè aquestes seran les dades que seguiran havent-hi, si no fem res, si no intentem solucionar aquest problema. Perquè avui a Espanya el 9% de les matriculades a la universitat tan sols ho fa en una escola tècnica. A l'àmbit de la tecnologia, és a dir, a les enginyeries, bàsicament, el 75% són els homes i el 25% representen les dones. Les noies acostumen a matricular-se a carreres com d'humanitats, socials o bé de salut. Però jo crec que el problema d'aquesta inclusió de la dona en les carreres STEM o en les carreres tecnològiques de matemàtiques, física, científiques, tenen una gran importància i juguen un gran paper als medis de comunicació. Els medis de comunicació, de manera que s'hi divulguessin la importància de la tecnologia, l'impacte que pot generar en qualsevol àmbit de tecnologia. Però no només ens fixem en els medis de comunicació, en com no estan informant bé de la tecnologia, sinó que, i l'educació, per exemple? L'educació a casa per part dels pares, l'educació a l'escola per part dels professors, inculcant aquesta passió per la tecnologia, fent veure tant a les nenes com als nens que la tecnologia no és cosa d'homes, sinó que la tecnologia no té gèneres. Jo us volia donar 5 motius per als quals s'ha de fomentar la presència femenina a les carreres STEM. El primer motiu, la dona ajuda a millorar la innovació tècnica. Està comprovat que en les investigacions on els equips són mixtes, hi ha més productivitat, hi ha més creativitat o hi ha més innovació. Però, en canvi, si es limita l'accés de la dona en aquestes investigacions, el 50% del valor que aportava la dona en l'equip mixta es perd. El segon motiu, la inclusió femenina redueix les desigualtats socials. Avui en dia, les professions que més estan creixent i que més bona paga tenen, per així dir-ho, són les professions tecnològiques. Però la representació de la dona i l'accessibilitat de la dona en aquestes professions és mínima. Això l'únic que genera són més desigualtats socials i una major barrera d'oportunitats per a les futures generacions. Avui en dia, el 95% de les professions contenen tecnologia, necessiten tecnologia o estan associades a la tecnologia. El tercer motiu, la tecnologia incentiva el lideratge i el pensament crític.
A l'hora de crear tecnologia, les nenes aprenen a parlar en públic, aprenen a expressar-se, aprenen a explicar els seus treballs als altres. A més, per ser preses en compte pels homes, necessiten demostrar una certa seguretat i una certa confiança en elles mateixes. A l'hora de desenvolupar programari, és a dir, de programar, es fomenta pensament crític, creativitat o innovació, coses que crec que són fonamentals per al seu futur. El quart motiu, la participació de la dona en la tecnologia redueix la sortida de mà d'obra. Hi ha dades que confirmen que el 56% de les dones abandonen els seus llocs de treball a la meitat de les seves carreres professionals. Això es deu a la falta, és a dir, a la manca de dones als espais de treball i també a la competència ferotge i injusta que hem de fer amb els homes. I el cinquè i últim motiu que us volia donar és que hi ha una completa manca de dones al món de la tecnologia. Als Estats Units, el 25% dels llocs de treball relacionats amb ciències, tecnologies i emprenedoria, per exemple, estan ocupats per dones. Al Regne Unit, aquest percentatge es redueix al 15,5%. Cada any, les matriculacions per part de dones en els àmbits tecnològics es redueix un 0,5%. És a dir, si seguim amb aquesta tendència, cap al 2043, la representació femenina de les carreres STEM representarà tan sols el 1% del total. I sí, jo estic estudiant segon de batxillerat, estic fent la branca tecnològica i sempre m'ha agradat la tecnologia. M'eren igual tots els estereotips. I sí, de 30 persones que som a la classe aproximadament, soc l'única noia. Des dels 13 anys que m'ha agradat la tecnologia, m'ha agradat l'emprenedoria. Per això vaig decidir, juntament amb dues amigues, participar a l'Startup School Barcelona, la meva primera competició d'emprenedoria. Allà vam quedar finalistes, però el que em vaig endur d'aquesta experiència va ser el descobriment d'un món que fins a aquell moment jo desconeixia, és a dir, el món de l'emprenedoria. Vaig voler seguir creant coses, fer coses amb la meva vida. I llavors va ser quan vaig decidir, juntament amb dos companys, participar a l'Audi Creativity Challenge, un concurs d'ideació que en aquell moment s'havia de donar una solució a la mobilitat del futur. I vam pensar, mobilitat del futur, vehicles elèctrics, blockchain, transaccions descentralitzades, IoT, internet de les coses, i economia col·laborativa. Juntant aquests elements vam fundar Charge. Charge jo sempre el descric com l'Airbnb dels punts de recàrrega de vehicles elèctrics. Per una banda, hi ha l'aplicació on els particulars poden posar el seu punt de recàrrega perquè la gent el llogui durant certes hores i, per altra banda, hi ha el dispositiu. El dispositiu és IoT, és a dir, que al particular se li instal·la el seu punt de recàrrega i la càrrega pot ser controlada des de qualsevol lloc del planeta. I ara us volia ensenyar com funciona. Doncs sí, amb Charge vam guanyar l'Audi Creativity Challenge i com a premi vam anar a Silicon Valley a desenvolupar i accelerar el nostre projecte. Allà vam rebre mentoring d'eminències d'universitats com Stanford, Berkeley o d'empreses del sector. A més, vam poder visitar totes les empreses que hi ha allà, com Google, Apple, Facebook, Twitter, etc. Al tornar d'aquest viatge, jo em vaig plantejar què volia fer amb la meva vida, quin batxillerat volia escollir, però, evidentment, em volia decantar per la tecnologia, em volia dedicar a la tecnologia, i és el que realment m'apassiona.
Ara, fa uns 6 mesos, un grup d'enginyeres i jo ens vam unir per fundar una associació, Young IT Girls. És una associació que el que volem és donar a conèixer les carreres tecnològiques entre les noies. Volem incentivar la innovació tecnològica. Volem crear nous models i referents tecnològics per a les futures generacions de noies, perquè a la vista està la falta de noies en el sector i volíem fer qualsevol cosa al respecte. Per això realitzem tallers, workshops, mentoring, xerrades, tot amb noies. Bé, doncs jo crec que la tecnologia és un àmbit que es desconeix per part de les noies i, per tant, les noies no escullen allò que desconeixen. Les noies no escullen allò perquè és un error de base, un error per part de l'educació, per part de l'entorn, per part de la societat en general, que estem enviant un missatge equivocat. Per tant, si no canviem això, les noies voldran ser allò que la televisió els hi diu. Perquè en aquesta era parlem de talent i parlem de tecnologia. I el talent no té gènere. Moltes gràcies. Què et pensaves? Que a tu no et tocaria fer això? Espera, tira cap aquí. Gira cap aquí, 45 graus, perfecte. Semblem dos loritos, una mica. A veure, la primera pregunta jo crec que és obligada. Evidentment, entenc que tens amigues. Et sents diferent a les altres noies del teu entorn perquè tu estudies una carrera tecnològica? No em sento diferent en sentit social, o sigui, jo tinc amigues, soc normal, però sí que em sento diferent és veritat, no soc friqui, bueno, friqui de la tecnologia, però friqui social no em considero. I a mi, l'únic que em considero diferent és en les meves passions. A mi m'encanta la tecnologia, que a ninguna amiga meva li agrada. Per elles, parlar de, jo què sé, del processador d'un mòbil és parlar amb xino. O parlar, jo què sé, de qualsevol altra cosa de tecnologia és parlar amb xino i no entenen res d'això, no els agrada i és l'únic que em sento diferent, però que tampoc cadascú té la seva... No sé. I per què creus que passa això? Perquè he parlat dels estereotips formats per la pròpia societat. Des de ben petits jo crec que ens els inculquen, bàsicament, i no es fa res per eliminar-los. I és bàsicament això, que les nenes tenen por de semblar friquis o de dir, vale, vull estudiar enginyeria però tinc por que em vegin com un aïllat social, com una persona descuidada, el típic de friqui, però d'estereotip. Sí, perquè quan et diuen friqui, així com aquests nens quan dibuixaven el pilot, el cirurgià i el bomber, dibuixaven homes, no? I la professora els hi porta dones, quan ens imaginem i tanquem els ulls de friqui és aquella persona, no? Amb sobrepès, acné, ulleres, que no es dutxa, que menja chetos, no? És veritat. I en canvi, perdona, mira'ns a nosaltres, que estupendes i que friquis que som. A mi m'han fet moltes vegades la pregunta de si ho he tingut més fàcil. Jo soc una miqueta més gran que tu. Aleshores em pregunten si ho he tingut més fàcil en el sector tecnològic o més difícil pel fet de ser dona. I jo fins ara he dit que ho havia tingut igual, no? Però com més gran em faig, no? I a mesura que passen els anys vaig canviant d'opinió. Perquè sí que és veritat que arriba un punt, i jo estic segura que això no només passa al sector tecnològic, sinó que passa a molts altres sectors, que quan que arribes als 30 i estàs en una edat fèrtil, no? Tens com l'estigma de la maternitat, que encara que tu no vulguis fills, ets una dona fèrtil, jove, en parella o sense, però que pots tenir fills i que tot això, no? Et pot acabar afectant a la carrera que tinguis, ja sigui tècnica o no. Tu què n'opines? Jo, a veure, ara mateix tinc 18 anys, acabo de fer 18 anys, i en el món de la tecnologia no m'he trobat cap impediment pel fet de ser dona. Sí que sé que pel fet de la maternitat sí que deixen de banda una mica les dones o en altres fets, però jo mai m'he trobat cap problema pel fet de ser dona o cap impediment. Simplement que arribes allà, arribes a una reunió o qualsevol cosa que tinguis i notes que ets l'única noia. Això jo crec que és l'únic que puc notar amb la meva edat, bàsicament. I has vist actituds estranyes entre els teus companys de classe?
No molt estranyes, però sempre em fan la broma de la Tecnogirl. I ells són els Tecnoboys de la classe i és com la seva broma, però cap actitud estranya, no sé. I entre els teus profes? Entre els meus profes, mira, t'haig de dir que l'any passat, per exemple, era l'única noia de la classe i al pas de batxillerat, que venia d'una classe de 15 noies a ser una noia, doncs no és que em tinguessin més mimada, però sí que tenien una certa empatia amb mi. O sigui, jo notava com que es dirigien diferent a mi que als meus companys, però tampoc m'ajudaven allò, et regalo un 10 a mates, no, sinó m'havia d'esforçar igual i havia de fer tot igual que els altres. I ara posa't a la pell d'un polític, ¿vale? Elsa Rodríguez, política de l'any. Què canviaries de la societat on vivim i de l'educació? De la societat jo canviaria les desigualtats socials, però desigualtats socials, per exemple, de raça, de gènere, de sexualitat, de qualsevol tipus. Jo crec que s'hauria de valorar la gent pel seu talent, pel que poden arribar a fer, i no pel seu gènere o pel que siguin, per com són. I a l'educació, jo el que canviaria és, bàsicament, no educar-nos com a robots. Ens eduquen a has de fer això així, tu estudies per l'examen, ho vomites a l'examen i ja al cap de 2 dies no saps ni de què et parlen. I s'hauria de fer algun model interactiu per poder aprendre de manera divertida, que tinguessis ganes i estiguessis motivat. I a més crec que és molt important fomentar la creativitat i la innovació dins de l'àmbit de l'educació, perquè és això que et fan estudiar això, però no et fan pensar ni et fan obrir la ment i pensar, innovar i creativitat. Per això, apunte, per això jo sempre que parlo de les STEM, parlo de les STEAM i afegeixo la A d'art. No entenent art com Botticelli, sinó entenent art com a la part artística més creativa, perquè jo sempre entenc que fins i tot un bon programador serà molt més bon programador quan és creatiu, no només quan resol de manera lògica i seqüencial, sinó que a part hi aplica la creativitat per a poder resoldre aquell problema que està intentant solucionar. I ara que parlaves d'això, de que l'educació ha de ser més divertida, ha de ser menys com un robot, tu creus que els videojocs poden ajudar aquí? Jo crec que podrien funcionar totalment a l'hora d'aprendre. Avui en dia tots els nens neixen amb videojocs, mòbils, ordinadors, i això és com el seu dia a dia. Si tu els ajudes a estudiar amb les coses que ells tenen a l'abast, que ells utilitzen i que utilitzen potser el 99% del seu temps, i és de manera divertida, jo crec que els agradarà aprendre i tot, i estaran motivats per anar a l'escola. I quin és el teu repte actualment? Ara mateix seria acabar el batxillerat, entrar a la carrera que jo vull, no sé quina. És la següent pregunta, vaja. No, però sí que tinc clar que serà una enginyeria. Estic plantejant o telecos o informàtica, encara no ho sé. I també m'agradaria, per exemple, aprendre un nou idioma, no sé, coses d'aquestes. I sobretot seguir creant coses, emprendre nous projectes que realment m'apassionin i diguis, vull dedicar-me a això, vull dedicar tot el meu temps i m'encanta i estic motivada per fer això. Doncs moltes gràcies. Bueno, molt bé, però no cal que marxis perquè ara ens ajudaràs. Què et sembla? Molt bé. Sí? Sempre. Doncs mira, ens podeu ajudar les dues, si voleu. Vine, que m'ajudaràs. Perquè ara, amb el que has parlat, mira, se'ns ha quedat una mica així tot remogut, perquè el següent joc, el que farem és un joc de temps. És un joc on cronometrarem la història. I la primera història durarà, Àngel, quan pot durar? 2 minuts. Va, la posarem en 2 minuts, sí? Sí? Perfecte. Ens cronometrareu la història de 2 minuts, sí? Sí. I volem un títol. Un títol, doncs mira, a veure, és que si no baixo no us veig. A veure, m'és igual, Tu mateixa, la de les ratlles, digue'm una frase. Començo a tenir gana, molt bé. Doncs vinga, ja som 2, Vinga. Començo què? Començo a tenir gana. Començo a tenir gana i aquesta història és un repte que hem de fer
en 2 minuts. Després s'escurçarà el temps que tenim per fer aquesta història, com a poc veiem que s'està escurçant la distància entre els homes i les dones en el món laboral. Així que començo, tant i gana, quan tu diguis, ens dones el temps, 1, 2, 3. Me cago en la... Aquest cotxe està fet caldo. Miri, senyora, no l'enganyaré, sap? Aquest cotxe està malament. S'han de canviar moltes coses. Vostè perquè no entén d'aquestes coses, sap? Disculpi, qui li ha dit que no entenc d'aquestes coses? És dona. Això és com si fos xinès per vostè, no? Si jo li parlo del càrter, què? Vigili, no està aquí, senyora, sisplau. Escolti'm, sé perfectament el que és un càrter. Obrint maletero. El primer que farem serà canviar les rodes. I sin gato, perquè vegis. Mai havia vist una dona... Miri. Què passa? Mai havia vist una dona canviar una roda. La veritat és que estic al·lucinant. On ha pres això? Això... Bé, jo vaig estudiar... Quan feia batxillerat era l'única noia de la meva classe, sap? Però després les coses van anar canviant, així que això s'ha de canviar i... El que vostè no sabia que aquesta vàlvula és directament proporcional a la força que té el motor segons la quantitat d'oli que gasta? La veritat és que no ho sabia. Fiquis dintre el cotxe. Jo canvio l'oli i ja està, tu. Fiquis dintre el cotxe. Vaig a canviar. Obri la guantera, sisplau, és que començo a tenir gana. Hi ha unes galetes? Sí, clar. Les dones tan previsores, sempre porteu menjar per tot arreu. Sí, vostè sap que sí en aquest negoci. No, era perquè l'arrenqués, vale. Sí, torni. No, és que volíem mirar com canviava tot això, sap? La veritat és que estic encurisit. Vostè sap que si en aquest negoci hi haguessin més dones, la productivitat seria... Puc sortir? És que sí, la miro. Dale, la productivitat seria millor. Ja està. Tiempo. 2 minuts. 2 minuts. Perfecte. Doncs ara, què et sembla si ho fem en 1 minut? O vols menys temps? No, 1 minut. Va, farem en 1 minut la mateixa història, vale? Anem a intentar-ho. Vinga. La meitat de Quan tu diguis, Quan tu diguis. 3, 2, 1, impro. Aquest cotxe està fet caldo. La veritat, senyora, és que no l'enganyaré. Això està molt malament. Vostè es pensa que no tinc ni idea perquè sóc una dona, no? Sí, no té ni idea. Ja li dic jo que sí. Segur, de veritat, a partir d'aquí, no vull que està aquí. No, això és un càrter, sí? Si no se'n recorda, abans m'ha parlat d'un càrter. Sí. Bueno, obriré el maletero, que fins i tot canviaré la roda, I sense gat. Sí. No, miri, On ha pres? Jo no havia vist mai una dona canviar una roda així. Doncs miri, a la meva classe, quan jo feia batxillerat, era l'única noia a la meva classe. Així que les coses van canviant. Sí. Miri, vostè sap... Em vol dir la teoria de l'oli i el cable? Se la podria dir, però ara estic una mica... Bé, que és la bugia és proporcional a l'oli que es gasta segons el motor. Fiquis a dins, sisplau. No ho sabia, jo només canvio l'oli i ja està. Fiquis dintre el cotxe, sisplau. Miri, obre'm la guantera. Tiempo! No ens ha donat temps, però... Ens ha faltat poc, però escolteu-me, anem a saco, no? Sí, anem a fer-ho, anem a intentar-ho. 15 segons. 15 segons, va, anem a fer tota la història en 15... Però espera, deixa't... Deixa't 15 preparar. segons, Espera, que se'm cau el pantaló. Vinga. Espera. Ja? 3, 2, 1, impro. Fent caldo, Sí, que es pensa que no tinc ni idea, la sí que roda. tinc... Volia canviar. Mira, el La càrter. teoria. Sí, obri la guantera, que tinc gana. Menjat, sí, sempre preparat, Vine cap aquí. Vull mirar. Sí, quan jo... Mira, i si hi haguessin més dones seria molt més productiu aquest negoci. Perfecte! Molt bé, gràcies, noies, gràcies. Moltíssimes gràcies. Ens veiem després. Fins ara. Gràcies.